Ramon, jo tinc ganes de parlar amb tu perquè hi ha molta gent que dubta de les escoles professionals i jo vull la teva experiència com a professor de l'escola professional, la teva experiència amb diferents grups i a veure què et sembla. Jo també et diré algunes coses que penso, però primer vull llegir, ja pots veure, jo vull llegir els agraïments que vaig fer al meu llibre. El primer va ser el meu professor de l'Ateneu, Ramon R. Macià, escriptor de conegut prestigi, que m'ha guiat pel complicat camí de la novel·la amb encert, intel·ligència i comprensió. Jo crec que és la millor presentació que se li pot fer al Ramon R. Ja està. Aquesta és la presentació. Moltes gràcies, Mercè. No es mereixen. Doncs Ramon, explica'm una mica la teva experiència com a professor de l'Ateneu, que pugui interessar a aquella gent que no els interessen les escoles professionals. A veure, una escola d'escriptura el que fa no és donar talent a qui no en té, sinó que el que fa és donar eines per poder treballar d'una manera més eficaç. Llavors, a partir d'aquí, cadascú assolirà els resultats que el seu talent li permeti. Però jo penso que les eines que donem a l'Ateneu ajuden a arribar a la gent molt més enllà del que pensarien que poden arribar. Perquè la literatura té una part de tècnica i aquesta part de tècnica es pot ensenyar. Això és una cosa, la primera. I la segona és que en un grup com els que fem a l'Ateneu, que és com un taller, treballem, és a dir, comentem els textos en grup, què passa? Que el grup és el primer públic que tenim i aquest públic és variat perquè cada persona és diferent i això ens ofereix una visió d'aquell text que no obtindríem de cap més manera, perquè el podríem deixar en un amic o el podríem deixar en un editor i serien dues opinions, i allà en tenim 8 o 10 molt variades, i això ens ajuda molt a entendre com el lector rep aquell text, i per tant el podem reelaborar o podem fer canvis a partir de com veiem que la gent rep allò. No és que haguem de fer cas 100% al que ens diu la persona que tenim al davant, sinó que el conjunt d'opinions que rebem en aquell taller, en aquell grup, quan arribem a casa pensem, mira, han interpretat això, han interpretat allò, a mi em convé, a mi no em convé, això ho han valorat, això no ho han valorat, què estic fent, tiro per aquí, tiro per allà, i aquesta és la clau de com funciona un grup de treball en una escola d'escriptura. Sí, ostres, tu parles d'un grup de treball, però jo parlo ara, que sí, després parlarem del grup de treball, però jo parlo del professor. Què fa el professor exactament? Vull dir, què fas tu? Jo ja ho sé, però vull que els expliquis. Què fas tu exactament? Després parlaré jo de què fas tu també, perquè també vull dir-ho. A veure, què fas tu? L'escola d'escriptura de l'Ateneu té un mètode i aquest mètode fa que hi hagi un primer curs que és d'iniciació a la narrativa, hi hagi novel·la 1 i novel·la 2. I jo agafo els alumnes a novel·la 2. Què vol dir? Que els alumnes venen amb un projecte ja dissenyat o bastant consolidat. I llavors a partir d'aquí anem escrivint els capítols, com si diguéssim, les parts d'aquesta novel·la. I llavors, què faig jo com a professor? Doncs, quan ve l'alumne, agafem la part que té escrita i me l'emporto a casa, me la miro, l'analitzo i veig quines coses funcionen i quines coses no, segons el meu parer. Però a part, el posem a la classe perquè la classe també opini i a partir d'aquí traiem conclusions. Això és una part del que faig. L'altra part és donar aquestes eines, diguéssim, teòrico-pràctiques, que jo els explico, doncs, maneres de com es pot potenciar un text, per exemple, com es pot potenciar un diàleg, com es pot fer una descripció, com es pot fer com es pot crear suspens, tot de petites coses que anem explicant a partir de les problemàtiques que ens anem trobant, perquè és el que dic, nosaltres no tenim
una fórmula màgica, però sí que tenim unes eines que les podem compartir. I una mica és aquesta idea. Mira, una cosa, Ramon, jo no parlo exactament de l'escola d'escriptura de l'Ateneu perquè jo no vull fer propaganda. Parlo de qualsevol escola d'escriptura. I qualsevol escola d'escriptura hi ha coses molt diferents. Dintre mateix de la nostra, que no vull fer esment del nom de l'escola d'escriptura perquè crec que no s'ha de fer propaganda, però hi ha coses molt diferents. Uns són els professors, que són molt diferents, un dels altres, i l'altre és la dinàmica de grup. Digue'm què passa. Vull dir, perquè la dinàmica de grup pots estar bé o pots sentir-te millor, pitjor, m'entens? Què et passa? Com manegues tu el grup que s'ha establert una dinàmica que no és del tot això? A veure, això és una de les coses complicades que tenim, com fer anar una dinàmica de grup, perquè partim de la base que la gent que escriu, tothom s'estima allò que escriu i per tant qualsevol crítica pot resultar dolorosa a vegades. Llavors això sabem que passa i hem d'intentar que la gent accepti aquesta crítica i l'entengui com una cosa que el pot ajudar i que no forçosament una cosa que li han tirat per terra vol dir que realment està tan malament, però sí que pot ser un senyal d'alarma perquè pensi que potser alguna cosa no està prou ben encaminada. Per tant, s'ha d'intentar fer entendre a la gent que la crítica és constructiva. El que passa que cada persona té el seu caràcter i a vegades es poden trobar grups que hi hagi gent que és menys tolerant a la crítica o gent que potser no fa la crítica amb el tacte que seria interessant de tenir. Llavors això, bé, es pot conduir una mica, però no es pot, diguéssim, superar al 100%, perquè les persones, és a dir, allò no és un institut on li dius a un alumne posa't de cara a la paret, ni li dius a un alumne et posaré un punt negatiu. Es tracta de buscar la manera que el grup sigui cooperatiu. Això per mi és la clau principal, és a dir, si el grup és cooperatiu, allò es multiplicarà per 10, tota la creativitat es multiplicarà per 10. Per tant, la gent ha d'entendre, quan va en un grup, que s'ha de ser cooperatiu, és a dir, que tu has de defensar el teu text, però també has de lluitar pel text dels altres, i amb això aconsegueixes que es multipliqui el potencial de tot el que surt d'allà. Sí. Però també és una altra cosa. Els escriptors, com tota persona que es dedica a la creació, tenim el nostre ego. Sí, esclar. Llavors, sense ego no hi ha creativitat. Per tant, és una cosa que d'entrada jo penso molt bé que hi hagi ego, però com hem de fer perquè aquest ego no se'ns mengi la dinàmica de grup, de ser un grup cooperatiu. I aquí és veritat que a vegades el professor fa el que pot i a vegades potser no ens en sortim prou, això es pot reconèixer, però clar, és el que dic, la dificultat és que estàs parlant amb persones adultes i persones que tenen una... Però vaja, en general ens en sortim bé i penso que aconseguim que la gent faci aquest esforç cooperatiu, perquè això és en benefici de tothom. Sí, amb el llibre aquest que vull dir que tu l'has seguit perfectament, aquest llibre, vull dir que hi ha una experiència que jo he tingut i que et vull posar sobre la taula. Jo amb aquest llibre, després diré coses amb les quals m'has ajudat, però amb aquest llibre, així en principi, a mi m'ha anat molt bé fer el recorregut de narrativa de l'Escola de l'Ateneu, tot el recorregut de narrativa, és a dir, has fet la manera indirecta d'escriure, la manera directa, és que tu dius que un escriptor té més eines i llavors després amplia, o sigui, les seves idees, al moment d'agafar el bolígraf, en el meu cas l'ordinador, que jo soc molt informàtica, però al moment de posar-les tenen la mà, pot abarcar més coses que un que no hi ha anat. Però hi ha un punt, que no sé si tu estàs d'acord amb mi, tu com a escriptor, ja tu com a escriptor, a mi m'ha anat molt bé, però hi ha un punt que he necessitat escriure una part de la novel·la completament sola, jo amb mi mateixa,
perquè aleshores la meva imaginació ha volat i no m'he vist, i he sigut l'única crítica, que és cert que he après molt quan sobretot de tu he après unes quantes coses que després diré, però és cert que he après molt, no només el que m'han criticat a mi, sinó a fer anàlisi de textos que jo he hagut de fer dels altres companys, no? Això jo crec que s'aprèn, perquè s'aprèn, com si diguéssim, l'ofici d'escriptor, però també el de lector, no? És així? Sí, a veure, l'escriptura surt de la lectura. És a dir, tots els que som escriptors és perquè hem llegit. Sí, per tant, aquest és el principal taller i la principal escola d'un escriptor és la lectura. Per descomptat. Per tant, no puc estar més d'acord. El que has llegit és el que et permet tenir una intuïció de com pots escriure. Per tant, és veritat que a l'hora de fer aquests grups de taller, la part de llegir les novel·les dels companys siguin molt meravelloses o siguin més mitjanetes o el que sigui, però el fet de llegir, analitzar i fer aquesta lectura crítica d'altres novel·les realment és una font d'aprenentatge molt gran, perquè és el mateix que llegir quan llegim d'adolescents o quan llegim com uns bojos, bueno, però vull dir aquella lectura adolescent de bojos que llegeixes tot el que t'apareix, i després de gran ja vas fent una lectura més pensada i més encaminada, però llavors aquestes lectures les fas d'una manera intuïtiva i et deixes portar. En canvi, quan t'enfrontes als textos dels companys de classe, és una lectura crítica i tu has de mirar amb ulls crítics. Llavors aquí la teva part d'aprenentatge és molt gran. Això per una banda. Per l'altra, això que has dit, que necessites la llibertat. Clar, una altra de les qüestions que tenim en una escola d'escriptura és nosaltres tenim un mètode, ensenyem unes eines, les compartim, fem que la gent opini, però mai això ha d'anar en detriment de tallar les ales de la persona que està escrivint. Exacte. I aquí és on hi ha un dels reptes principals, és a dir, hem de fer entendre que nosaltres opinarem, direm la nostra, un dirà A, l'altre dirà B, l'altre dirà C, però que nosaltres quan som a casa som nosaltres davant de la nostra obra i ens hem d'enfrontar amb ella amb la màxima llibertat. El que passa és que també hem de pensar que el que se'ns ha dit és un símptoma molt bo de cap a on va la recepció. És a dir, si veiem que una cosa ha fracassat en tot el grup de la classe, que a ningú li ha agradat, això ens pot fer pensar que potser estem estirant massa la corda. Si una cosa l'han interpretada de manera contrària com nosaltres preteníem que s'interpretés, vol dir que allò ho hem de reconduir, que si una cosa la volíem ambigua i veiem que cadascú ha interpretat una cosa diferent, anàvem pel bon camí, etc. És a dir, que això, el que ens dona el grup és una informació molt valuosa de cap a on hem tirat la fletxa. Però després nosaltres a casa hem d'aplicar la nostra creativitat i la nostra llibertat, perquè si no, no estaríem fent novel·les, estaríem fent una altra cosa. Però sí, jo estic completament d'acord. Però jo també et dic que hi ha en el meu cas, doncs hi ha un acte també de soledat al moment d'escriure. És a dir, jo crec que l'escola d'escriptura doncs et pot acompanyar et pot donar moltes eines. Jo me'n recordo quan tu em feies canviar els paràgrafs, que això és molt interessant. Per exemple, vull posar un exemple pràctic. Per exemple, jo deia, la Susina va anar tal, i tu deies, no, això no ho posis, tu poses, va anar allà, va fer això, va fer allò, el lector li fas la intriga i només després ve el subjecte, la Susina, no? És una possibilitat, sí. Jo t'ho dic perquè amb el meu llibre, la tutoria, ho hem fet moltes vegades, m'has dit, això hauries de fer-ho al revés, no? Ho dic això, que és un exemple petit, per aquells que pensen, esclar, jo sé escriure, però és que aquestes coses, ni que siguin molt bons lectors,
Aquestes coses de no desvetllar el subjecte amb un paràgraf, vull dir res, amb un paràgraf, crec que això té molta importància. A mi m'ha servit això. Jo per mi hi ha dues claus amb l'escriptura que són com dos extrems. Un, que no s'ha de complicar la vida del lector d'una manera inútil i absurda, i a l'altre extrem s'ha de tractar el lector d'intel·ligent. Llavors, entre aquests dos extrems hem de buscar l'equilibri. És a dir, quan diem que s'ha de tractar el lector d'intel·ligent és el que ens passa a nosaltres quan llegim, que volem descobrir les coses per nosaltres mateixos, volem relacionar les coses, les volem entendre, volem sentir-nos intel·ligents quan llegim, perquè si ens ho donen tot fet i mastegat, diem, mare de Déu, m'avorreix això, no? Llavors, com ho podem fer això? Doncs amb el lector li fem una mica de joc de jo et destapo, no t'acabo de destapar, i aquest és el joc principal per seduir el lector. Però per altra banda hi ha l'altre extrem, és a dir, li hem de complicar la vida d'una manera inútil només per fer-nos els interessants? No. Llavors, però clar, fins a quin punt anem cap a aquest extrem, fins a aquest punt anem cap a l'altre? Doncs hi ha molts tipus de lectors, molts tipus d'escriptors, i aquí hi ha un terreny de joc que és gran. Per tant, aquí és on ens movem, i jo això he d'entendre la classe, per exemple, quan tenim un grup, quina mena d'escriptor és cada un, quina mena de joc vol fer i fins a on podem estirar aquesta corda perquè no es desnaturalitzi allò que vol fer aquella persona. Per tant, hem d'intentar tenir una psicologia, entendre què vol fer, què és capaç de fer, fins on el puc portar, i respectar aquesta cosa, respectar aquesta personalitat de cadascú i intentar que dins d'això anem al màxim d'interessant pel lector, anem a màxims. Vull dir, jo sempre penso que cada autor, cada alumne té un potencial que se l'ha de treure al màxim i hi ha molt terreny de joc amb això. Jo vull dir una cosa, que tu ets una de les persones que, com a professor, ets una de les persones que respecta més l'alumne i que a mi, per exemple, a mi em va passar amb la novel·la del Xavier Cotrony, suposo que em veurà ara. A mi era una novel·la que no m'agradava i en canvi a tu la vas enganxar de seguida. A mi m'agrada molt aquesta novel·la. T'agrada molt, ja l'acabada, jo no sé què fa el Xavier, ara ja el tocaré, li diré que he parlat d'ell aquí al YouTube, doncs a mi em va passar que a mi no m'agradava aquesta novel·la i a tu t'agrada molt, vull dir que també tens com un camp ampli. Jo és una novel·la doncs, que després quan tu em vas dir, tu vas dir a classe, ostres, quina novel·la, que bona és aquesta novel·la, m'agrada molt i tal, jo me la vaig tornar a mirar d'una altra manera, és a dir, d'alguna forma tornem a fer allò que aprens una mica a llegir, no? Aprens a llegir, perquè estem encasillats, jo crec, amb les nostres, no? A veure, jo et diré una cosa, que per exemple aquesta feina de professor d'una escola d'escriptura, jo he anat veient que és una feina que em sento capacitat per fer-la precisament perquè me n'adono que tinc una gamma molt ampla de gustos. I llavors això, jo penso que no és per fer-me la propaganda, però sí que per mi és molt fàcil connectar amb coses molt diferents i connectar de debò, no fer un joc, sinó connectar amb coses molt diferents, perquè jo com a lector sempre he sigut un lector molt divers, molt. Des de molt petit, perquè això a vegades ho he explicat, jo soc d'un poble molt petit, que no hi havia biblioteca, i que, per exemple, jo anàvem a Vic, i els meus pares em compraven algun llibre quan anàvem a Vic, però no hi anàvem gaire, i al poble venia el bibliobús, que era un autobús ple de llibres. I llavors allà hi havia una mica de selecció de tot. I els que portaven el bibliobús em deixaven agafar un lot de 5 o 6 llibres, no un cada vegada que venien, sinó de 5 o 6, perquè van veure que jo era lector i que en tenia ganes. Però llavors jo agafava el que hi havia allà una mica de cada i podia barrejar coses que tocaven a la meva edat, coses que no eren de la meva edat, coses de... I llavors això, des de sempre, m'ha fet com una varietat de plaer. Jo trobo plaer llegint coses molt diferents. I per tant això crec que em dona una certa elasticitat a l'hora de tenir una classe i dir, aquest vol fer això, doncs coi, acompanyem-lo a fer això. Aquest vol fer això altre, acompanyem-lo a fer això altre.
perquè jo m'hi sento a gust amb això, amb coses molt diferents. Per tant, no tinc cap mena de visió elitista de la literatura, ni d'aquestes... No. Tinc una visió de dir, home, doncs un vol fer una cosa molt experimental, m'encanta, perquè a mi l'experimentació m'encanta. Algú vol fer una cosa més convencional, però si està ben feta també m'encanta. I aquí estem en aquest joc. Llavors, bueno, sempre pots cometre errors i segur que en cometem molts. Però hi ha terreny de joc, hi ha terreny. Aquí tu mateix estàs dient, i jo afirmo i subscric, que tu ets un lector molt variat. O sigui, ets un lector molt variat i que la meva experiència, jo espero que la gent de la classe de l'any passat, d'aquest any, de l'altre, ho subscriguin i en parlin al canal, perquè els he avisat, vull dir que en parlin. I tu ets una persona dúctil i que pots, però hi ha molta gent que amb altres professors no s'han sentit identificats, no? I llavors, un moment, això no aniria del tot a favor de les escoles professionals, perquè a les escoles professionals doncs hi ha qui hi ha, no? Llavors podrien tallar una novel·la que realment després fos estupenda, no? Això no... Clar, però això sempre ha passat, perquè la literatura no és una ciència exacta, i recordem, per exemple, que Cien años de soledad li van rebutjar moltíssimes vegades, que La recerca del temps perdut de Proust li va costar molt de publicar, que, és a dir, això, la història n'està plena, que la Rodoreda va presentar-se al Sant Jordi i va guanyar una altra novel·la que després no se n'ha cantat gaire més. Per tant, què vol dir? La plaça el Diamant, a més. Que la novel·la, la literatura no és una ciència exacta, que s'equivoquen els editors, s'equivoquen els autors, ens equivoquem els autors, ens equivoquem els professors, tothom es pot equivocar i tothom la pot encertar. Per tant, davant d'això, l'únic que pots oferir és... Sí que hi ha un punt que dius, home, jo et puc dir que sempre és millor que sigui viu, dinàmic, que no es presenti tot de cop, que hi hagi és a dir, hi ha unes fórmules que es poden compartir i que crec que tothom hi estaria d'acord, però són uns mínims molt mínims. A partir d'aquí hi ha molt camp per córrer en totes direccions i és molt difícil dir una cosa. Per això em costa, a mi de vegades, dir d'una manera molt contundent que allò no val res. Em costa molt dir-ho perquè no crec que estigui capacitat per dir-ho. Sí que puc dir, això es pot millorar, crec que sí que ho puc dir, això es pot millorar, podem fer una mica més cap aquí, podem fer una mica més cap allà, però clar, al final els lectors parlen i els lectors tampoc estan d'acord, i ja ho veiem. Per exemple, hi ha un best-seller, un llibre que triomfa i dius, home, ha trobat el factor del públic, però la crítica l'ha deixat per terra, però igualment et trobaràs un públic que et dirà, doncs a mi no m'ha agradat. Sí, esclar, per descomptat. Per tant, això, és a dir, hi ha una part subjectiva en tot el que és creació artística que per molt anar a equivocar. Per tant, aquí aquest terreny és això. Per això jo crec que és interessant en una escola d'escriptura que el professor intenti això, donar les eines que es poden donar, compartir les eines que té i que pot compartir, ajudar a sortir d'entrebancs, trobar fórmules per millorar les coses, explicar, però ha de vigilar perquè hi ha una part de creativitat, de subjectivitat, que això sempre és allà. D'acord, Ramon, i ara una altra cosa. Tu, com a escriptor, com treballes? Perquè la gent dirà, d'acord, sí, és com a professor. Vull dir, tu pots dir, podríem fer la següent fórmula. La gent que anem a escoles d'escriptura no sabem escriure, per tant necessitem el fil de l'Ariadna, no? Per sortir-nos. Però tu com a escriptor treballes en soledat. Sí, treballo en soledat. A veure, què et diré? Jo vaig fer uns cursos a l'escola d'escriptura que hi havia al carrer Enric Granados, que es deia l'Aula de Lletres. Sí. I allà doncs, vaig tenir de professora la Mercè Ibars. Sí. I em va donar unes claus que m'han servit molt. Després també m'he dedicat molt a, diguéssim, estudiar aquest terreny. Jo m'he anat formant en aquest terreny per tenir les eines que... I molt. Tota la vida he llegit molt sobre aquest tema, com dirien allò, he llegit molt sobre el tema, però diguem-ho així, és la veritat. Sempre m'ha interessat com a tema d'estudi
i doncs això, com els escriptors t'expliquen com treballen, quines tècniques hi ha, com es poden aplicar, tot això. Llavors això per una banda. Per l'altra, sempre has de tenir algun lector que et faci aquesta feina de retorn, és a dir, jo li passo amb algú i li dic, escolta, com ho has interpretat això? El mateix que faríem amb un grup de classe, però com que no tinc temps de fer un grup de classe, ho passo a algú que jo hi tinc confiança i li demano com ho has interpretat això, com t'ha arribat allò, i a partir d'aquí doncs el mateix. Si jo veig que s'ha interpretat d'una manera que a mi no em convenia, faig els retocs que calguin. Si veig que ho han interpretat de la manera que a mi em convenien, tiro endavant. Per tant, és la mateixa idea, però potser en comptes de fer-ho en un grup, hi ha un altre factor. Molta gent que s'apunta en grups, per exemple, quan ja estan en fi de projecte i això, és perquè els hi costa tenir una disciplina de treball. Això és un altre factor. És a dir, si tu has de presentar un text cada 2 setmanes o cada 3, això t'obliga a treballar. I en el meu cas, ja que m'has preguntat com ho faig jo, doncs jo en principi quan tinc un projecte tinc una disciplina de treball bastant dura, perquè des de sempre he sigut molt disciplinat amb això, i llavors aquesta part ja no la necessito, però bé, potser si no em dediqués a fer classes doncs aniria en un grup perquè m'ajudessin, vull dir que jo hi crec i per tant hauria de predicar amb l'exemple. Sí. Jo aquesta última part que has dit, jo per exemple he fet tots els cursos, doncs ara potser no em caldria, no sé si dir no em caldria, però allò, jo vull fer les dues coses, vull dir, jo vull fer l'escola pel que té el feedback que tu llegeixes i al mateix temps vull un temps, com ara l'estiu o potser un altre any, l'any que ve, en què jo pugui posar-me dintre de mi mateixa i fer el que vulgui. A mi em diuen que de la meva novel·la potser la part que és més d'intriga, aquesta l'he escrit jo sola, sense escola professional. Naturalment jo ja venia d'ensenyances, de tal, però vull dir que aquesta part que és d'imaginació no ha estat interrompuda per res, no? Jo també he de dir una cosa que sempre dic i que sembla... que és que jo crec en mi mateixa, és la veritat, jo crec en mi mateixa. Crec en mi mateixa perquè jo dic, a veure, si a mi m'agrada, és que està bé. Sí. No, això sol ser... Però també saps que sóc molt estricta amb mi mateixa. No, per exemple, hi ha gent que diu, i és una resposta que la trobo bé, que diu, per què escrius? I diu, perquè vull escriure allò que m'agradaria llegir. Exacte. Sí, el que passa que són aproximacions, perquè nosaltres és un ideal cap al que tendim, però no vol dir que ho encertem. No. Però aquesta idea és bona, és a dir, volem escriure allò que ens agradaria llegir, perquè nosaltres som un tipus determinat de lector i llavors, encara que diguem que tenim una àmplia gamma de gustos, però potser hi ha unes coses que ens criden més que d'altres, i llavors volem anar cap allà i voldríem fer allò, aquest ideal que ens agradaria trobar-nos un dia en una llibreria i dir, però nosaltres ens hi acostem, com tota cosa artística mai acaba de ser allò, sinó que ens hi volem acostar i aquest és el treball. Sobre això que deies de... Clar, una escola com la nostra té un mètode i llavors aquest mètode t'ensenya una fórmula de com fer una novel·la, llavors això són uns anys, narrativa, primer, novel·la 2 i llavors fi de projecte, que és per acabar el projecte. Llavors entenem que la persona que ha fet aquests cursos, que ha fet tot aquest itinerari, ja té les eines principals de com es fa una novel·la. Llavors, l'altra part, quan ja fas fi de projecte o quan ja et quedes amb grups és més la funció aquesta de tenir un grup de seguiment i un grup de debat per anar treballant amb aquesta cosa. Clar, llavors, vull dir, i s'entén que hi ha moltes vegades alumnes que són d'un nivell molt alt i que potser no necessitarien anar a cap grup i que ho fan perquè aquesta disciplina els hi funciona. Sí, per tant, perquè funciona. El meu cas, que sóc jubilada,
Doncs esclar, jo no tinc gaire cosa, tinc la canalla a dinar, els meus nets, estic contentíssima, però el fet d'anar a Barcelona, trobar-me amb els companys, d'això també representa, d'aquesta forma jo em socialitzo. És una socialització. A Itàlia em socialitzava amb els companys i ara vaig a l'Ateneu, em socialitzo amb els companys, diguéssim. No hi crec gaire amb companys en base a no res. Sí que en tinc molts amics, però jo vull dir, o és en base doncs, a un viatge, en base a un interès comú. I això és una cosa que no es pot menysprear, jo crec. Home, és importantíssim perquè pensa que en una escola d'escriptura s'hi apunta gent que li agrada llegir i que li agrada escriure. Per tant, és una selecció ja d'unes inquietuds semblants. És a dir, no és anar a jugar a tenis, no és anar a jugar a tenis pels tenistes també està bé. No, per això et dic, no és anar a fer cant coral, és anar a escriure i a compartir lectures i llibres i l'afició. Per tant, això també funciona en aquest sentit. És a dir, és una part important, com totes les altres, que tot el conjunt fa. Per això jo crec que és una cosa que té tant èxit, però molt d'èxit, perquè la gent necessita això i perquè veu que és útil i perquè, en el nostre cas, en tot cas, perquè ho fem amb molta professionalitat, almenys això és el que intentem. Jo ho subscric, de veritat. I també espero, torno a repetir comentaris de la gent que hem fet els últims cursos amb tu i crec que ho subscriuran, vull dir, no cal... cal personalitzar, esclar que cal personalitzar. No, perquè si tens una profe de matemàtiques quan ets petit que et fa odiar les matemàtiques o quan tens un profe de matemàtiques que te les fa adorar... Després volia parlar d'un altre tema. Digues. Hi ha temes, hi ha coses, no?, sobre les que escrius molt millor que d'altres. Hi ha temes, a mi no em costa, per exemple, escriure sobre palaus, sobre tot el que sigui imaginació i tal. I en canvi hi ha altres coses que em costen més, no? Les evito d'alguna forma. Normal. I és normal. Això potser també es pot aprendre a través dels companys, Hi ha coses que realment no pots escriure. A veure, hi ha una cosa que és com, per exemple, la mirada del fotògraf. És a dir, tu segueixes un fotògraf i dius... Amb ell. Sí, doncs, no sé com és ell, però vull dir, la mirada del fotògraf què et diu? Et diu quines coses li interessen, encara que ell no t'ho vulgui dir, perquè resulta que, doncs és un fotògraf que sempre es fixa amb la gent rara que va pel carrer, no? Doncs aquest fotògraf té aquesta mirada. Ni que no ho sàpiga. Un altre fotògraf, jo què sé, li interessa molt o la cosa geomètrica, o un altre li interessa molt aquell moment, aquell atzar de que s'ha posat un elefant que aixeca la trompa i amb la trompa toca no sé què, l'atzar. Aquell atzar d'aquell moment i aquell clic d'aquell moment. Llavors tu, quan mires fotografia, o vas a exposicions de fotografia, de seguida detectes quina és la mirada del fotògraf. Dius, oi, aquest li agrada això, aquest li agrada allò, no? Pot evolucionar, pot tenir èpoques, tot el que vulguis. Per tant, hi ha la mirada del fotògraf. I la mirada del fotògraf és el que et diu que és un fotògraf de veritat. Perquè el fotògraf que no té mirada pròpia és un fotògraf que fa fotos de lo que surt i ja està. Llavors, la mirada pròpia és molt important en un fotògraf. Doncs el mateix en un escriptor. Per tant, quan diem l'estil són dues coses. Una és les frases, com les construeix, quina musicalitat té aquella prosa, quin estil, no? Dius, aquest estil és l'estil de tal. Però no és només això, és la mirada. Perquè la mirada, ara mirarem dos artistes molt diferents. Per exemple, agafem García Márquez i agafem Franz Kafka. Val? Veieu quina mirada tan diferent hi ha entre l'un i l'altre? Per què el García Márquez es fixa, doncs jo què sé, amb com suen, amb com es venta la senyora allà en un portal, amb com hi ha uns arbres fruiters que no sé què, com la gent s'acumula... Té una mirada més cap a l'exterior i el Kafka cap a l'interior, crec jo. Són mirades, i per tant, això conforma l'estil. Per tant, quan tu em dius, a mi m'interessen castells, m'interessen no sé què, és igual. No, però vull dir, això no hem de voler-ho canviar. No. Perquè és la nostra mirada. És el que fa que quan jo agafo
agafi una novel·la teva i trobi unes coses que no trobaré en una altra. Això és l'estil propi. L'estil propi és el fraseig, la musicalitat de la prosa, com construeixes les escenes, com fas els diàlegs i tot, i la mirada, en què et fixes, quines coses t'interessen. Llavors jo a vegades connecto amb un escriptor perquè té una mirada que m'agrada amb les coses que es fixa. Això és molt important. Llavors, això, un personatge que es fixa molt amb jo què sé, amb les relacions humanes i en com donen voltes a la psicologia, i uns altres que es fixen amb les coses rares, exòtiques, un altre es fixa... Això són les mirades. I aquí és on hi ha una part molt important, que això hem de mirar nosaltres de no tallar-ho, això, perquè ho hem de potenciar, no pas tallar. És a dir, per això hi ha algú que et diu, ui, és que aquest... No, ui, és que aquest... Això m'interessa, perquè aquest és aquest, i no és l'altre. No pots voler copiar una... Exacte. Llavors, per això, jo sempre dic, l'estil parla de com ets tu. Doncs això, si tu vas pel carrer i et fixes en aquestes coses i no en unes altres, és perquè ets tu. I quan escrius també en parles d'unes coses i no d'unes altres. És perquè ets tu, i per això m'interessa, perquè al món, cada persona... Has de potenciar lo teu, perquè tu ets únic, i allò és el que et dona, el que pot fer-te atractiu per un altre. Si tu ets molt igual que tothom, ja no ets atractiu pels altres, però si tu ets tu, per tant, aquesta individualitat. Però clar, aquesta individualitat costa a vegades de veure i costa de trobar la connexió amb el seu públic, perquè a vegades el públic, això que diem, el públic no arriba perquè potser l'editorial, el que sigui, no s'ha enfocat cap a aquest públic potencial que té un autor perquè té una mirada determinada. Això es pot acabar trobant o es pot acabar no trobant, però algú et pot dir, ostres, mira, m'agrada o no m'agrada, però jo veig que aquest fotògraf, ara dèiem l'exemple, per mi l'exemple de fotografia és molt clar, perquè, per exemple, tu agafes i dius, aquest tot el dia està fent fotos de gats i gossos, no? Per descomptat. Gats i gossos. I tot el dia troba molt interessant el que fan els gats i el que fan els gossos. I un altre et dirà, en canvi jo m'interessa molt l'esport, no? Veure aquella canasta en l'últim moment, veure aquella suor que cau, veure aquella bicicleta que salta. Això és una mirada. I un altre et diu, no, jo m'agrada anar a veure campaments de gitanos i no sé què, no? Sí, em referia a això, però també a que hi ha alguns capítols que són molt fàcils d'escriure, no? Per exemple, capítols eròtics a mi m'agraden molt, que realment les dones són més bones, sembla. L'única cosa que guanyem és amb l'escriptura eròtica. A mi m'agrada molt aquests capítols eròtics, m'encanta escriure'ls. I hi ha altres coses que em costen molt més, dintre del que a mi m'agrada i que convé a la meva novel·la, no? I després una altra cosa que és que a mi m'agraden les novel·les polifòniques, no? Que hi hagi moltes veus, molts personatges, però això ja és el que tu dius, la mirada. Però dintre de l'escriptura de cadascú crec que et pots entrebancar amb algunes coses i amb altres coses, capítols, et passen volant. Això també la tècnica ajuda. La tècnica ajuda. Perquè, per exemple, és a dir, sí, perquè quan jo et dic que la teva mirada i el teu estil et delaten i diuen com ets tu, això és la part més fàcil, diguéssim, perquè és la part que et surt natural perquè ets tu. Però llavors, si tu vols construir una cosa que tingui cara i ulls, necessites aquesta part teva, però l'has de vestir d'alguna manera. I aquest vestir-la és el que t'ajuda a la tècnica. I llavors, hi ha moments que costen més, però perquè ressalti aquella part que és més teva, necessites acompanyar-la d'altres que no són tan teves. I aquí és on entra la tècnica i on entra la cosa, a vegades més vulgar, diguéssim, de dir, bueno, però és que aquí he de construir una escena d'alguna manera i això una escola t'ho pot ensenyar, et pot dir, és igual que la tècnica de la pintura, sí, jo tinc molta habilitat en treure uns colors molt bonics i en fer unes barreges molt explosives, però no sé pintar una cara, i quan arribo a una cara m'avorreixo, necessito algú que m'ensenyi com es pinta una cara, com es dibuixa, allò, doncs, algú t'ho pot ensenyar i a partir d'aquí ja vas més lliure, és a dir, la tècnica el que fa és donar-te ales per la teva creativitat, perquè quan t'encalles en un lloc perquè la tècnica no hi arriba, si algú t'ajuda amb una petita ajuda tècnica, patapam, saltes... Que no et dicta, no et diu jo ho diria així, no, et diu mira, podries... Per exemple, allò que diem a vegades a classe, has de dosificar la informació, no et precipitis. Això, encara que ho tenim a dintre, si t'ho va dient algú com un corcó,
et va dient dosifica, no donguis tota la informació de cop, dosifica. Doncs això és una tècnica, Sí, esclar. Per tant, això es pot ensenyar, es pot explicar. Mira, doncs tu pots dir, començar explicant la part interessant o pots retardar la part interessant de manera que el lector tingui ganes de seguir-te. Sí. Retardar, però fins a quin punt puc retardar? És un altre element a tenir en compte. Si et passes de retardar, diran, mira, maco, vés de tomar vent, no? Sí. Llavors has de buscar l'equilibri. Per tant, la tècnica és una manera de donar-te ales. Jo, la meva estratègia sempre intento, que no vol dir que sempre me'n surti, però intento, sense tallar les ales de la creativitat ni la personalitat de cada escriptor ni la seva mirada pròpia, respectar-la al màxim i alhora intentar donar-li alguna eina perquè li ajudi a saltar barreres que es trobarà. Perquè aquestes barreres se les trobarà tant si és la... Edúcere, no? Sí. Estirar el fil. Exacte. Encara que tu siguis el García Márquez o que tu siguis a la Rodoreda, et trobaràs en parets i les hauràs de saltar. I llavors tu pots anar-te donant cops de caps contra aquella paret i un dia la saltaràs per casualitat i ja l'hauràs saltada, però si tu vas a una escola i et diu no, la paret es salta així, i dius, ai, doncs el primer dia ja l'he saltada. Sí. Mira, hi ha una cosa que a mi m'interessa molt, és que el mercat tant anglosaxó, tant l'anglès com l'americà, no admeten llibres les editorials si no són d'escoles d'escriptura. O sigui, ho troben. I la segona cosa, me'n recordo del meu pare, que era advocat, però no economista. I quan es va començar l'escola d'economia, la facultat d'economia, deia, quina bestiesa, però si és sentit comú, però quina bestiesa, però això és totalment sentit comú, perquè ell sempre s'hi havia dedicat. Ell va fer uns cursos d'una cosa, no sé com es diu, administració, no sé què, d'en Prat de la Riba, i després va fer la carrera de dret. Però sempre es va dedicar a l'economia, es va dedicar molt a l'economia, va tenir una biblioteca que ara està a l'Autònoma, una biblioteca d'economia fantàstica, i va dedicar molts anys. Però me'n recordo, no vull parlar d'això ara, però me'n recordo que quan deien, ara facultat d'economia, deia, per què? Quin absurd això, si això és de lògica. I molts autors pensen. Fixeu-vos que els americans, ja als anys 30, va començar el grup d'Iowa, que eren un grup d'escriptors que feien això, és a dir, es compartien els textos i se'ls comentaven. Sí. Per tant, això, o sigui, no és més vell que el Napeu, però gairebé. Llavors, què passa? És això, que els americans no han tingut mai vergonya de dir, escolta, si algú té un saber acumulat i me'l pot passar ràpidament, perquè he d'esperar anar-m'hi trobant jo a partir de l'assaig-error. Tot aquest saber acumulat me'l poden compartir, i aquesta és la idea. Llavors, per això dèiem, clar, nosaltres com a lectors, a partir de ser lectors ens tornem escriptors, però quan llegim no tendim a mirar les entranyes, sinó que ens deixem portar pel plaer de la lectura. El que passa que alguna cosa se't queda a dins, i aquesta és la cosa intuïtiva que ens fa que quan escrivim, intuïtivament ja sabem una mica què hem de fer per seduir el lector. Però ens queden llacunes, i aquestes llacunes hi ha una gent que les té apreses, les té apamades, perquè porta anys i anys i anys fent això, i ho té apamat, i sap, t'entrebancaràs aquí, t'entrebancaràs allà i t'entrebancaràs allà. Doncs per què esperar a entrebancar-t'hi tu si algú et pot ajudar abans a no entrebancar-t'hi? Això és simplificat una mica, però una mica és la idea aquesta. Ara, per acabar, ens podries parlar una mica del teu últim llibre? A veure... L'últim i el penúltim. I l'altre que m'encanta, el dels gitanos, m'agrada molt. Mira, l'últim llibre que he tret és un llibre que és un recull de textos escrits lluçanesos, que es diu Fogueres al Poblat, i són textos que parlen de la vida en pobles petits i com ha anat canviant i com ha anat evolucionant, una mica crítics, irònics, humorístics, poètics, una mica de tot. I aquests textos acompanyats de fotografies de fotògrafs locals, i ha quedat un llibre molt guapo. Però aquest és, diguéssim, és literari però no és novel·la. I l'anterior, que va sortir l'any passat, abans de la pandèmia, que es diu La veritable història d'una mentida, que és una novel·la que és com si diguéssim una novel·la en construcció. És a dir, estic escrivint una novel·la i al mateix temps estic explicant com s'escriu una novel·la. Que vas fer la ruta del Balzac, no? Sí, i allà hi ha un grup, hi ha una mica la idea aquesta que estic explicant, tot i que és novel·lat,
hi ha un professor així una mica estupendo, que no sóc jo però podria i fa la broma, diguéssim que hi ha un grup d'escriptors que presenten uns textos i a partir d'aquí hi ha la proposta de fer una novel·la a partir de textos confegits, que no és la manera que tenim nosaltres de treballar. Però bueno, la idea és que es vegi, és com fer una novel·la i alhora que es vegi la bastida, com s'ha anat fent. I bueno, és una novel·la que va estar ben valorada, tot i que és una novel·la, diguéssim, experimental. Sí. Però bé. Doncs moltes gràcies, Ramon. Molt bé, a tu per convidar-me. No, moltes gràcies i espero que això el Guzmán ens faci un muntatge com Déu mana. Faci un muntatge com Déu mana i m'agafi amb el meu perfil bo, perquè jo crec que amb ell ja s'ha agafat Guzmán el perfil bo, i a mi no. Que sí que has quedat molt bé, Mercè. Estic molt bé. Bueno, hem dit moltes bestieses, no? Ja et conec, Guzmán, perquè... Molt bé, doncs. D'acord, doncs ja està. Voleu anar a fer unes birres o què?